No serà gens fàcil perquè l'equip francès només ha perdut un partit en tota la fase prèvia i és un equip pensat per jugar pròximament a l'Eurolliga. La penya arriba amb confiança després de 7 victòries seguides en competició europea i de tallar la ratxa de 14 victòries consecutives de l'Unicaja en un partit espectacular a Badalona. Només queden 3 jornades per acabar la fase regular i la penya li queda rebre dimarts vinent al Hapoel de Tel Aviv i viatjar a la pista del Prometeu ucraïnès. I feel like our chemistry is getting better every day. Guys are playing hard, playing together. That's very important in a league like this. So we just got to continue being together, being a unit, playing as one. And I think we'll do good things here. But from what I know, they're a great team. They're high in the standings and they're playing at home. So they're going to protect their home court. We got to come ready to play and play hard and we'll be fine. El partit d'avui està marcat per la denúncia que va fer el París Basketball sobre suposats insults racistes que van rebre al Palau Olímpic, uns fets que no han estat demostrats per les imatges del partit del pavelló i l'Eurocup ha arxivat el cas sense que el club francès hagi demanat disculpes. El París va acabar guanyant aquell partit a la pròrroga per 94-101. Thank you.